Bon dia, anem a començar aquesta presentació de l'estudi, l'informe sobre indicadors de recerca i innovació de les universitats públiques catalanes. Benvolgut secretari d'Universitats, Jordi Freixanet, vicerector de la Universitat de Girona, les altres autoritats, entre els quals l'anterior rector de l'universitat, vicerector de l'Autònoma, vicerector de la Pompeu Fabra, altres amics que sou molts aquí, excuseu-me que no... vicerectora de la UOC. Bon dia a tothom. Aquest any és el 5è any consecutiu que es publica l'informe d'indicadors de recerca i innovació. Per tant, és una publicació molt consolidada i crec que per nosaltres molt útil, almenys en la meva experiència personal, molt útil. L'any passat es va iniciar també, com sabeu, l'informe d'indicadors de formació i docència de les universitats públiques catalanes, que també va tenir molt bona acollida. Aquest estiu, a més, es presentarà també l'informe sobre impactes socioeconòmics de les universitats públiques catalanes, que és un document fins ara inèdit, encara que n'hi havia hagut alguns esbossos, per exemple, en el llibre blanc de les universitats que es va fer ara ja fa potser 7 o 8 anys sobre aquest tema, que aporta informació detallada sobre l'impacte social i econòmic de la vida universitària. I això ho fem, parlo jo ara en nom de l'Associació d'Universitats Públiques Catalanes, que acull, diguem que és el niu en el qual s'han desenvolupat aquests estudis. Això ho fem amb la idea de sentir-nos compromesos amb el retiment de comptes davant la societat. Un retiment de comptes que no és costum demanar, almenys demanar d'una manera gaire vehement en els nostres entorns. Nosaltres vivim, com sabeu vosaltres, en un entorn normatiu extraordinàriament feixuc i paternalista, en el qual els responsables de les institucions acadèmiques ens limitem a complir amb una sèrie de passos pràcticament mecànics les instruccions que ens dona el legislador, sense retiment de comptes al final, perquè el retiment de comptes per què s'ha de donar si tot s'ha construït tan perfectament que no hi pot haver cap error, no? En general tenim tendència a intentar invertir això entre les universitats de Catalunya, mirar de tenir cada vegada més autonomia, més capacitat de decisió i, per tant, estar preparats per explicar què és el que hem fet amb els recursos que hem obtingut a través del govern de tota la societat. Les dades que hi ha aquí són positives, són dades màgiques. L'altre dia parlant amb un company, amb un anterior rector, sortia la imatge de... Jo ara no sé qui era aquell ase, d'un ase, però no sé de qui era aquell ase. No sé si era de Sadurní o alguna cosa així, que quan es va acostumar a no menjar es va morir. Hi ha algunes llegendes d'aquestes sobre ases. La meva preferida és l'ase de Buridà, que tenia 2 piles de palla idèntiques davant seu i es va morir de gana perquè no sabia per quina pila començar. Aquest de Sadurní és un ase més realista, forma part del món més directament empíric, no d'un concepte filosòfic com l'altre, i és veritat que els resultats de les universitats catalanes són resultats molt bons i que a més venen durant molt temps. Estem en un entorn amb molt poca recaptació, amb una exigència molt alta de benestar. Vivim en una societat que és molt exigent respecte al benestar que demana, amb una gran consciència de què significa l'estat del benestar i què li vol demanar. Entre altres coses, li demana universitats que siguin un servei social molt garantista, amb una aportació molt desequilibrada entre la part pública i la part privada,
com si es tractessin, en el cas de les universitats, de serveis bàsics com serien els hospitals o les escoles de primària, i així de vegades tractem les universitats. Com que recaptem poc, doncs tenim pocs recursos per a les universitats i en canvi els resultats són bons. Són resultats bons perquè hi ha hagut bones estratègies, però, com us deia, si ens acostumem gaire a no menjar, és possible que al final ens morim i hem de trobar la manera de millorar el nostre finançament en general, no només el finançament públic, sinó el nostre finançament en general. Això ho dic perquè, en el fons, una de les conseqüències preocupants, ho hem comentat amb el Josep Maria Vilalta i ell m'ha fet notar una cosa que en certa manera apareix aquí però que es constata d'una manera més simplement organolèptica quan un es passeja per les universitats catalanes, és que la nostra població d'acadèmics és una població que s'està envellint, que es renova no gaire bé, i que ens podem trobar amb unes necessitats molt altes de renovació rapidíssima en els propers anys, i això sempre es farà pitjor que si la renovació es pogués fer amb una mica més de calma. Cada any l'informe inclou, cada any d'aquests 5 anys, un apartat monogràfic. Aquest any està dedicat a estudiar exemples de la recerca que fan les nostres universitats respecte als 17 objectius de desenvolupament sostenible a l'Organització de les Nacions Unides. Bé, he de fer un agraïment tan explícit com sigui possible a tots els tècnics i gabinets de les universitats que han ajudat a fer l'informe, així com a la Secretaria d'Universitats i Recerca i l'equip de la Secretaria d'Unitats i Recerca, coneguda amb el nom expressiu d'UNESH. Moltes gràcies a tots els que hi heu participat, moltes gràcies a la gent de la Secretaria també de l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, i moltes gràcies a vosaltres per la vostra presència. Immediatament li cedeixo la paraula al secretari d'Universitats i Recerca i amic d'aquesta casa, no només pel fet de ser-ne un dels professors, sinó amic també directament en el món en general, el professor Arcadi Navarro. Moltes gràcies, Arcadi. Moltes gràcies, Jaume, magnífic rector, professor, autoritats. D'entrada, disculpar-me una mica perquè en comptes de fer la cloenda, que és el que estava previst, hauré de marxar d'hora. Em passa una mica com l'ase de Buridà, acabes tenint tants actes que no saps quin triar. En fi, és la segona vegada que tinc el plaer de presentar o de participar a la presentació d'aquest informe, perquè la presentació, de fet, la farà el professor, el vicerector, i em crida l'atenció un parell o tres de coses, ja comparant amb l'informe anterior. I les volia compartir sense extendre'm massa, perquè anava a fer allò fàcil, que és fer una repassada dels capítols i de més, però en realitat això no té massa sentit. Anem a les highlights. La primera cosa que crida l'atenció és que, tot i que la recuperació econòmica de la crisi del 8, la crisi del 10, digueu-li com vulgueu, tot i que la recuperació econòmica no es comença a notar fins ara, fins i tot en el supòsit que sigui real aquesta recuperació econòmica, no es comença a notar fins ara, les nostres universitats comencen una remuntada molt clara que es reflecteix en aquest informe. Comparant-lo amb dades del 13, del 14, aquest informe reflecteix una millora notable en relació a, per exemple, els diners captats. I no és perquè els diners captats siguin un indicador fonamental o crematístic, és que aquests diners captats per les nostres universitats permeten que les nostres universitats facin més coses, permeten que passin més coses, que hi hagi millor recerca i que també es formi millor. I això val la pena reflectir-ho. Ens ho detectaran, però hi ha un 72% de recursos totals de fons competitius i un 28% també de fons no competitius, d'increment.
s'han captat 193 milions l'any 2015 respecte als 121 de l'any 2013. 121 que milloren fins a 193. Això és absolutament espectacular, perquè vol dir que amb l'esforç de tots, fonamentalment dels nostres professors, i vull dir, em poso la medalleta de que algun d'aquest diner l'he captat jo fa un any i mig quan feia de professor, però ara no entrarem en aquest detall. Amb l'esforç de tot hem aconseguit fer les nostres universitats molt millors. I això ho reflecteix. I és molt important que hi hagi aquest retiment de comptes, però un pensa que el retiment de comptes a vegades és només perquè ens puguin vigilar. No, el retiment de comptes és perquè ens puguin posar en valor quan fem les coses ben fetes. I aquest informe és una peça fonamental d'aquest posar en valor. Perquè, curiosament, tot i que la universitat se la valora molt a la nostra societat i se la reclama, en realitat se la reclama com una mica, si em permeteu, com el fill que reclama la mare quan no sap per què es troba malament. Caldria saber si el que vols és que et portin un got d'aigua, que et cuinin o tens mal de cap. I si no tenim la informació, no sabem a quina necessitat volem que respongui la universitat. D'altra banda, hi ha altres millores. Per exemple, quan a les Starting Grant, les beques de projectes europeus, doncs Catalunya té el primer lloc en les Proof of Concept. I això és fantàstic. Però en altres convocatòries podríem dir, si ho miréssim amb uns ulls particularment crítics, que Catalunya baixa una mica. Hem baixat un petit percentatge, un lleuger descens amb les Starting Grants i amb les Advanced Grants. Però esclar, escolteu, hem de ser conscients d'on veníem. Ningú, oi que ningú de l'audiència es queixarà si el proper partit el Barça no el guanya per 6-1? Si el guanyem per 5-1, direm, hem baixat amb el número de gols. No, escolteu, hem seguit guanyant per 5-1, seguim arrasant, ho seguim fent molt bé, tot i que estem tan alts que el que podem predir és que els propers anys poder hi haurà un petit ajust d'aquests. Seguirem guanyant, però no per aquesta golejada tremenda. I aquest informe ajuda a fer aquesta reflexió. La fortalesa es reflecteix molt particularment en aquest informe amb la producció científica de les nostres universitats. I jo voldria posar en valor que les universitats públiques catalanes fan el 54,8% de la producció científica del nostre país. No diré que els altres no en facin. El que dic és que cal destacar, perquè molta gent no n'és conscient, que les nostres universitats destaquen molt particularment a la nostra producció científica. Allò que diem sempre des del govern, que sent només el 0,1% de la població mundial, fem el 1,3% de la producció científica, no seria possible, seria absolutament impossible sense la contribució primordial de les nostres universitats. Aquesta dinàmica s'observa també, per exemple, en la lectura de tesis doctorals i altres coses. Totes aquestes qüestions són les que detalla l'informe, però no voldria acabar sense destacar també que tot això que s'aconsegueix a l'àmbit de la recerca es fa al mateix temps, si ho diem mínimament, que els èxits inqüestionables a l'àmbit de la docència. Per exemple, ahir mateix o abans d'ahir, a l'informe QS destacava que sí que tenim a Catalunya una bona pila de facultats entre les 100 primeres facultats del món. Allò que sempre ens critiquen, de que no tenim 100 universitats, cap entre les 100 primeres del món, de tal és mentida, perquè en alguns àmbits temàtics sí que les tenim. Però quan, en comptes de fer-ho per universitats, ho agafes per àmbits més petits, sí que som capdavanters a nivell planetari, en qüestió de formació. I això és important, s'ha fet en paral·lel a la recerca i, de fet, molt clarament recolzat en aquesta recerca. Un és capdavanter en formació si aconsegueix que aquells professors que han fet un descobriment que trigarà 10 anys a arribar als llibres de text de tot el món el puguin explicar la mateixa setmana que l'han fet a l'aula. I això és quelcom que les nostres universitats han assolit abastament. En fi, podria allargar-me una estona més, però acabaré, perquè el que venim és escoltar l'informe i no a un servidor, dient que s'ha d'agrair molt, també, particularment, l'esforç col·laboratiu que el rector ja ha destacat. L'informe és el resultat d'un projecte comú de les nostres universitats que es fa en col·laboració amb la Secretaria d'Universitats i Recerca i que el que fa és demostrar que un cop més, també pel que fa a informació pública, les nostres universitats van més enllà del seu deure i expliquen allò que fan de manera que els ciutadans
puguin saber-ho, de manera que el govern i els parlamentaris ho puguin saber i això acabi resultant en benefici per tothom. De manera que moltes gràcies, singularitzo amb tu, però també amb tothom, moltes gràcies a tots els que heu participat en l'informe per anar més enllà del seu deure i ajudar-nos a tots a ser una mica millors gràcies a la informació que ens aporteu. Un plaer. Molt bé, moltes gràcies. Disculpi. No, endavant, no hi ha cap necessitat de passar cada vegada pel mig per donar la paraula. Només volia dir el teu nom, el professor Jordi Freixanet, que és vicerector de Recerca a la Universitat de Girona, que ens farà la presentació sumària de les dades d'aquest estudi. Endavant, Jordi. Moltes gràcies. Bé, jo també transformaré la meva intervenció i començaré pel final. I després veurem les dades. Primer de tot, però, voldria donar les gràcies a tots els tècnics de la CUP, a tots els tècnics de les nostres universitats que en fan possible el poder fer un informe d'aquest tipus, un informe necessari, un informe que parla de la qualitat, d'aquesta qualitat que tots volem en les nostres universitats. També orgull com a govern de la meva universitat, orgull com a govern del país, miro cap a la meva dreta, de voler això, de voler que es passin comptes, que es retin comptes any rere any i que ens mesurem i que ens mirem i que ens puguem comparar. Jo crec que això és positiu. M'ha agradat molt que m'hagin convidat i especialment que el tema d'aquest any específic o que hagin volgut ressaltar sigui els objectius del desenvolupament sostenible. Com que fa falta ser crítics, també per això fem aquests informes, penso que és important que hi ha moltes coses que fem bé i aquestes dades ara els repassarem, ens ho estan dient, però hi ha coses que fem malament. I també, com que tenim el dimecres molt proper, penso que una responsabilitat de govern del país i de les universitats és millorar amb l'igualtat de gènere. I avui estem aquí i som 3 homes i ens podríem preguntar on són les dones. Penso que hem de treballar des de les universitats, des del govern, per balancejar això, perquè si també veureu algunes gràfiques aquí, els investigadors no estem balancejats i el país sí que ho està i penso que millorarem enormement si aconseguim balancejar el gènere. No conec el professor Rafael Grasa, no sé si ho pronuncio bé el seu nom, però me n'he enamorat del seu text i em voldria llegir unes paraules. Ell es pregunta com afecten l'Agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible les institucions d'educació superior, en especial les universitàries. Estic a la pàgina 54-55 de l'informe. Diu, de manera central, al meu parer, perquè toquen el moll de l'os de l'educació, les finalitats de la tasca universitària i el projecte de transformació de les nostres universitats. Aquestes 3 coses. De la primera, diu, els reptes que planteja l'agenda obliguen a afrontar una disjuntiva important a la humanitat. La necessitat real ho afegeixo jo, d'una transformació global de valors, actituds, estil de vida i formes de comportament. Com aquesta transformació ha de fer-se de manera generalitzada, afecta la tasca central de tota educació, sigui el nivell que sigui, i en aquest cas la universitat. Segon, afecta les 3 missions clàssiques de la universitat, la formació, la recerca i la transferència del coneixement i la millora de la societat i el seu entorn. Altrament dit, ajudar a la transformació social de la societat humana, el canvi civilitzador que els objectius i les fites de l'Agenda 2030 plantegen com a reptes inicials, afecta la recerca. Aquí es compro cap a casa com a vicerector de recerca. Cal més i millor recerca. I no només en el terreny ja força desenvolupat a les universitats catalanes i també a la CRUE de la sostenibilitat ambiental, sinó també pel que fa a la sostenibilitat social i econòmica. La recerca relacionada amb l'Agenda 2030
i els objectius de desenvolupament sostenible hauria de ser prioritzada per les institucions de foment de la recerca. I per últim, en aquest aspecte crític que ressalta, també m'ha fet gràcia que citi Paulo Freire. Fa uns anys que vaig en el nucli Paulo Freire de la Universitat de Girona i cita aquesta frase fantàstica que diu: l'educació no és el fulcre per transformar el món, perquè podria ser-ho. I aquí acabo amb aquestes paraules del professor Grasa. Anem ara sí a revisar unes quantes d'aquestes gràfiques i nombres de revisió dels anys 2014, alguns del 2015 s'han fet l'esforç de poder també revisar en alguns dels ítems fins al 2015. Per una banda, la captació de recursos econòmics de la recerca i la innovació, el que és el finançament públic i també, en especial, la captació de fons europeus. Un segon punt que revisarem serà la producció científica, les publicacions, la qualitat de la producció científica, la producció científica i l'eficiència, situar Catalunya i el nostre sistema en el context europeu. El punt 3, sobre innovació i cooperació universitat-empresa, fa referència a la recerca aplicada, la recerca que aixeca el cap de les universitats i mira la nostra societat i patenta, llicència, es creen empreses spin-off, es creen càtedres que tenen en compte el teixit productiu, tenen en compte la societat en la qual vivim, tenen en compte el nostre context. Finalment, també un apartat de parcs científics i tecnològics. I el punt 4 és aquest que he acabat, que he volgut modificar l'ordre sobre els objectius de desenvolupament sostenible. I finalment hi ha un apartat també que parla de recursos humans, que veureu que es manté estable. Els últims anys no creix. Les gràfiques són molt petites, però expliquen l'any 2015. Gràcies. I en comparació amb el 2013 es pot veure que hi ha un increment. Hi ha un increment, fixeu-vos aquí, una mica els fons autonòmics i estatals, les universitats catalanes hem captat 127 milions d'euros, i dels fons europeus competitius, amb aquestes convocatòries tant del programa de l'Horitzó 2020, doncs hem sigut capaços d'estirar 65 milions d'euros. Estan posats totes les universitats, els diners que han sigut capaços d'aixecar, tant en les convocatòries competitives dels fons espanyols i catalans com en els fons europeus. Aquesta gràfica crec que explica bastantes més coses. És aquesta cosa que podem estar contents, que es pot veure com el 2015 en total sumem, si mirem fons competitiu i no fons competitiu, sumem uns 266 milions d'euros, si no m'equivoco, i com fixeu-vos que a l'apartat competitiu, si anàvem baixant fins al 2013 i a partir del 2014 ja hi ha una remuntada i seguim amb creixement. Això és molt important, són els diners que captem per projectes competitius. Un increment, com especifica, de quasi un 10% respecte al 2014, que és molt important. També una altra gràfica, una altra llista ordenada del sistema de recerca català, on es pot veure que les posicions, això són producció científica, com les posicions capdavanteres hi trobem les universitats públiques catalanes.
En quant a una gràfica que compara la despesa de R+D en funció del PIB i l'impacte normalitzat d'aquestes publicacions, fixeu-vos que Catalunya el situem en aquest quadrant inferior dret en què corresponen d'alguna manera gràfica els països o les regions europees que tenen recursos baixos però publicacions d'alt impacte. Per tant, diguéssim que podríem estar cofois d'alguna manera, però clar, podríem ser crítics i dir si augmentéssim la inversió en recerca, a on podríem arribar. Una altra gràfica que ens compara en el context europeu, en aquest cas, les publicacions comparades amb regions que tenen unes poblacions similars a les nostres i les publicacions per PIB. Veiem Catalunya en una posició central, en una posició, si mireu els països que ens envolten, una posició, diguéssim, la que voldríem, no? Passem ara a veure uns quants indicadors referents a la recerca més aplicada. En aquest sentit, veiem les gràfiques del 2010 fins al 2014 en què ens ensenyen les patents prioritàries, les empreses que s'han creat fruit de la recerca de les universitats i les càtedres que relacionen la recerca de les universitats amb les empreses i les institucions del territori. Fixeu-vos també que les càtedres augmenten, les empreses augmenten. Jo potser m'agrada destacar el valor de les spin-offs, d'aquests emprenedors, aquests professors d'universitat, aquests estudiants de doctorat que acaben doctorant-se a les universitats i que, fruit de la seva recerca, dels seus treballs, dels seus anys de treballar a la universitat, decideixen emprendre i crear una empresa. I aquesta empresa es crea com una empresa de base tecnològica de les universitats. Jo crec que aquest indicatiu de 80, 98, 106, fixeu-vos que és un... I si encara mirem més enllà del 2010 al 2011, sí que és un continu creixement. Una següent gràfica que mostra els ingressos segons la tipologia d'activitats de transferència de les universitats públiques catalanes del 2014. Es pot veure en el context espanyol com el 23,8% dels ingressos per activitats de transferència corresponen a les universitats públiques catalanes i això és un punt percentual més alt que no pas l'any anterior. I finalment l'última transparència que mostra l'evolució del personal docent i investigador de les universitats públiques catalanes. Ha disminuït el personal, malgrat que en aquestes gràfiques ha disminuït poc, és veritat, es pot veure una tendència plana de totes i cadascuna de les figures. Hi ha el PDI, el personal d'administració, serveis, els investigadors i el personal de suport a la recerca. En el monogràfic, referent als objectius de desenvolupament sostenible, hem demanat a les universitats catalanes que destaquin un dels projectes que tinguin a veure amb aquests objectius i cadascuna de les universitats ha pogut destacar un projecte que té en relació amb els objectius.
En concret, la Universitat de Barcelona destaca el projecte Flower, tècniques de defloració per millorar la qualitat d'aigua i dels productes agropecuaris de la vall del Rift de l'Àfrica Oriental en el context d'adaptació al canvi climàtic. La Universitat Autònoma de Barcelona, Green Locally Unwanted Land Uses. La Universitat Politècnica de Catalunya, Listening to the Deep Ocean. La Universitat Pompeu Fabra, Justícia i Família, una anàlisi del significat normatiu de la procreació i la paternitat en una societat justa. La Universitat de Girona, dispositiu termoelèctric tubular, instal·lació termoelèctrica i procediment de fabricació corresponent. La Universitat de Lleida, miliconcentradors dielèctrics multifase per la integració arquitectònica en façana de sistemes solars híbrids. La Universitat Rovira i Virgili, Health and Environment-wide Associations based on large population surveys. I la Universitat Oberta de Catalunya, Genport, an internet portal for sharing knowledge and inspiring collaborative action on gender and science. I fins aquí la presentació de l'informe de la CUP sobre les universitats públiques catalanes. Bé, moltes gràcies, Jordi. Tenim uns 20 minuts per... No cal ocupar-los tots, si no voleu no us espanteu, però tenim uns 20 minuts per preguntes o intervencions que us puguin interessar. Sí. Com creu que hauria d'augmentar o quines altres vies que no són la pública s'haurien de buscar per millorar en aquest sentit? És una pregunta per mi, m'imagino. Sí, clar, la nostra idea seria, perquè pels resultats probablement es mereixerien, mirant aquestes gràfiques, que la inversió en universitats i recerca estigui en l'1,2%, que és aquest ideal quan nosaltres estem poc més amunt, si no m'equivoco, jo no tinc tampoc les xifres molt precises al cap, però estem una mica només per damunt de la meitat d'aquest 1,2%, per tant el recorregut és gran. El que passa és que mirava a dir una cosa abans que em sembla que també té el seu valor, és que estem en un context molt exigent des del punt de vista dels drets propis d'un context d'estat de benestar, amb una recaptació a través d'impostos molt baixa. De manera que quan ens diuen els responsables del govern que no tenen quartos, els hem de creure. Una altra cosa és quines són les prioritats i com s'haurien de repartir, però els hem de creure en el sentit que els nostres governs, tant el de l'Estat com el català, disposen de pocs recursos per complir amb una cosa que, per altra banda, és una demanda social molt forta. Aquesta és la paradoxa que volia destacar. Què ha de fer un estat, des del meu punt de vista, millorar la recaptació i establir un sistema de prioritats que sigui també millor. I si és així, intentar, perquè les universitats que tenim són a aquesta escala, intentar arribar a aquest 1,2% en inversió en universitats i recerca. Aquesta és la meva idea. Com podria haver-hi més recursos privats? Aquesta és una pregunta molt difícil que no contestaré. N'hi hauria d'haver més, ni sol haver més. En els països en què les universitats són molt bones també hi ha un grau d'inversió privat molt més alt. Com es fa això en un lloc en què ens pensem que les universitats són, com deia al començament, institucions gairebé de drets bàsics dels ciutadans? És més difícil. En els països en què la universitat es veu més com una gran oportunitat i no com un dret dels ciutadans, no només com un dret dels ciutadans, és més probable que hi hagi aportacions privades al funcionament de les universitats. En el nostre entorn la cultura la universitat és un dret que ens hem guanyat i si és el cas és un dret que ja contribuïm a finançar a través dels nostres impostos. Per tant, per quina raó hauríem d'invertir més? Aquesta és una actitud molt habitual que estem intentant canviar
però és com que avui és dijous i ens agradaria menjar arròs per dinar. Aquest tipus de coses són de les coses més difícils de desarrelar i de canviar. Però des de la CUP, en el conjunt de les universitats, s'està treballant en alguna proposta en aquest sentit o simplement és un discurs que es va repetint o una voluntat? No estem fent cap... Si et refereixes a l'obtenció de finançament privat, en aquests moments, fins allà on jo ho conec, la CUP no té una estratègia comuna per intentar fer-ho créixer. No hi ha cap dubte que cada una de les universitats de la CUP té una certa política en aquesta direcció, tant si és a través dels consells socials com si és a través d'altres organitzacions internes per obtenir-ho. Això està clar. Ens aniria molt bé la complicitat una mica més alta del legislador, com se sol dir, de manera que des del punt de vista fiscal l'aportació a les universitats fos alguna cosa que produís avantatges que ara en aquests moments són més discutibles, són menys clares, encara que n'hi ha. No és que estiguem a zero absolutament. N'hi ha i probablement no totes es coneixen. Però estaria molt bé que fos una prioritat fiscal la destinació de recursos a alguna cosa que pertany al bé comú del present i sobretot del futur, que és el coneixement, el desenvolupament, la innovació, etc. Mentre això no sigui una gran prioritat, això és evident que està fora de les agendes polítiques en aquest moment, mentre això no sigui a les agendes polítiques en un dels primers llocs, és una mica estrany que ens vinguin a mirar la gent. Jo puc explicar, ara no és pertinent aquí explicar què fem a la Universitat Pompeu Fabra per intentar millorar en això, ja repeteixo que no és pertinent, però tampoc és pertinent que ens vinguin a mirar gaire intensament perquè no depèn de nosaltres. Podem intentar convèncer els ministres que se la juguin una mica més en algunes apostes necessàries pel futur de la societat, per la prosperitat social. I després també si pot concretar com han afectat les retallades en la producció científica de les universitats. Concretar per què no és a les agendes polítiques no és una pregunta per mi. Jo el que puc dir és que he demanat als responsables polítics de l'Estat, els principals responsables polítics de l'Estat durant l'època en què m'he ocupat de la Universitat Pompeu Fabra, els he demanat directament, insistentment, amb tossuderia, i els responsables del govern autonòmic, que tinguessin com a objectiu a l'agenda de la presidència dels governs, tinguessin com a objectiu, encara que sigui només durant unes setmanes cada any, la qüestió d'universitats i recerca. Això és el que puc dir. Per què no ho han posat? Doncs perquè, naturalment, la meva opinió els importa, però els importa menys que l'opinió d'altres persones que deuen consultar. Però, diguem, l'esforç per part nostra no ha quedat. És veritat que hi ha necessitats peremptòries, és veritat que els partits polítics necessiten ser votats de tant en tant, i aquest tipus de temes que per explicar-se demanen que no poden ser un eslògan, que demanen una mica més de temps per explicar l'argument pel qual un país prosperaria més si augmentés la seva inversió en coneixement, això no forma part d'allò que té rèdits immediats. Per tant, jo el que diria, necessitem polítics disposats a perdre les eleccions, i això és una mica... és improbable. És improbable. Els dos. Encara que, naturalment, com demostra la trajectòria que hi ha hagut en els últims anys, el govern català ha estat un govern molt més sensible a aquest tema que el govern espanyol. Però no la presidència. Jo crec que aquest és un tema de presidència de govern, no és un tema
de consellers o de ministres. Ha de passar en algun moment per l'agenda de tot el govern com una prioritat. Si no, no crec que sortim d'aquí. Els països on hi ha hagut canvis importants és perquè ha passat això. Ha passat. Serà discutible el resultat, serà discutible allò que s'ha acordat, però el que ha passat al Regne Unit o el que ha passat a Holanda, que hi ha hagut polítics que s'han fos, permeteu que sigui col·loquial en això, que han estat disposats a fondre's la carrera política a canvi d'adoptar mesures de profunditat, això a l'estat espanyol no ha passat i a Catalunya no ha passat. Aquesta és la veritat. Em refereixo a presidents, no a ministres ni consellers. Les retallades han afectat poc la producció científica a Catalunya. Per això posava aquell exemple de l'ase que es va morir. Si fos l'ase de Sadurní, per fer el verset, doncs el de l'ase Sadurní que es va morir. Han afectat poc, però no sabem, és a dir, la meva idea respecte a això, i probablement si jo tingués un maneig més fi de les dades que tenim ara, de les quals no en queda lluny a la qüestió de l'edat que he dit abans, la meva idea és que les universitats estan malaltes, és a dir, que són molt eficients però estan malaltes i es poden morir. Es poden morir, estan bé, donen bons resultats, però es poden morir. I aquí hi ha una quantitat de decisions que s'han de prendre, que són complexes, perquè no tot afecta la inversió, encara que potser tot comença per la inversió, no tot acaba per la inversió. Tenim qüestions polítiques, de govern, d'organització de les universitats que tenen moltíssima importància i que no estan resoltes correctament en aquests moments. De manera que han afectat poc. Si mirem les estadístiques, si compares els anuaris, vull dir, els informes d'aquests 5 anys, veuràs que les quantitats absolutes més aviat han disminuït. I crec, si no m'equivoco, si no ja m'ajudarà el Josep Jofre, que té les xifres aquí al cap, crec que sobretot han disminuït perquè en un d'aquests anys, com sabeu, no hi va haver pla nacional de recerca, i per tant l'Estat no va invertir en unes quantitats que són una part molt considerable, perquè els recursos de recerca estatals estan a una escala una mica per damunt dels recursos europeus, ja si mireu les gràfiques que han passat, estan una mica per damunt. Per sort tenim una quantitat considerable de recursos europeus, però estan, si no m'he equivocat, mirant les dades, estan una mica per damunt. Si un any retires això, els resultats són molt dolents i probablement quin va ser l'informe del 13, va ser? L'informe relatiu al 13 no hi apareixia el Pla Nacional. Des d'aleshores la xifra absoluta ha més aviat disminuït. No sé si l'absoluta de recaptació, ara penso, perdoneu, perquè penso una mica en les xifres de la nostra universitat. En algun moment havíem passat per unes proporcions que estan de l'ordre d'un 10% per sota del que tenim ara. Proporcions vull dir dividint per la mida de la universitat, que és el que jo tinc més al cap. En algun moment les retallades han afectat de l'ordre del 10% la inversió en recerca i t'ho puc dir prou clarament, ho sento. Això. Diria que de l'ordre del 10%. Però, en canvi, la productivitat es veu molt poc afectada. És a dir, amb menys diners, les universitats han continuat fent l'activitat que estava prevista. Aquesta és per això deia això de la figura de l'ase. Hi ha una cosa que és molt important i que no té a veure probablement amb el tema que hem de tractar avui, per tant seré brevíssim a l'hora de comentar-ho.
Les universitats destinen una part molt important dels recursos que obtenen a través de les universitats del món, vull dir. Una part molt important dels recursos que s'obtenen per la recerca, les universitats els destinen al manteniment de la mateixa universitat. Per poder fer recerca hi ha d'haver una institució, aquesta institució s'ha de finançar, també s'ha d'alimentar. En el nostre àmbit, els cànons, els overheads, són en general bastant reduïts i el costum és reinvertir-los en les activitats de recerca. Durant aquests anys aquesta reinversió ha estat molt més escassa perquè les universitats han de quadrar una mica els seus comptes. Per tant, quan parlem de recerca estem parlant també d'uns recursos que no van destinats als resultats de la recerca, sinó a les condicions de possibilitat de la recerca. I això sí que ha disminuït considerablement en els últims anys perquè les universitats han eixugat una part més gran d'aquests cànons i no l'han reinvertit. Les universitats som bàsicament pagadors de factures del funcionament de la universitat, no inversors. I aquest és un dels hàndicaps més importants i una de les raons per les quals podríem morir com l'ase que deia abans. Si nosaltres només paguem les factures però no podem decidir que dediquem a algunes coses determinades una certa quantitat de la nostra capacitat econòmica cada any, si no hi ha inversió, aleshores la universitat es va empetitint. I l'únic que tenim són grups de recerca que són molt competitius i que obtenen recursos per continuar sobrevivint i fent la seva producció. Però la universitat cada vegada més pensida en aquest aspecte. I aquí hi ha un gran perill. Lluís Torch en sap infinitament més que jo, d'això em corregirà i dirà altres exemples. Però jo en aquesta línia d'arguments el que volia comentar és que precisament la taula de la pàgina 17 demostra clarament que les universitats catalanes són molt competitives, és a dir, que realment el que es deia ara, és a dir, no hem notat massa l'impacte sobre la investigació, sobretot perquè ens hem espavilat tots plegats i per tant hem recollit molts recursos d'Europa i generals. Però fixeu-vos que a la línia de baix estem igual, continuem al voltant d'aquests 70 milions, és a dir, que realment el que és la inversió basal que es fa en les universitats es manté molt baixa. I aquí, insistint en això que es deia, sí que estem malalts. Per exemple, hi ha elements que són molt importants pel funcionament de la universitat en el futur, que serien, per exemple, la creació de nous doctors, les beques de doctorats, n'hi ha poques, la incorporació de doctors joves i de professors joves perquè puguin agafar el relleu. Tot això està en uns nivells baixíssims. O les infraestructures científiques, que són molt cares i que ens tocarà renovar-les d'aquí poc i que també necessitem diners per això. Llavors, aquesta fase de finançament bàsic és la que no rebem ara i que per tant això és molt perillós perquè això és la base després que tota la maquinària de la creació científica de la universitat pugui tirar endavant. Per tant, en aquest sentit sí que aquesta reclamació dels pressupostos per les universitats, per la recerca bàsica, que després realimentarà no només la pròpia universitat, la recerca, sinó també dels centres d'investigació de Catalunya, doncs és molt necessària. Moltes gràcies, Lluís. Algun aclariment? Es pot dir el contrari del que jo he dit, també. Es pot discrepar i es poden destacar equivocacions, si n'hi ha. Pel senyor Freixanet, no sé si estaria d'acord, per tant, amb el diagnòstic que ha fet el secretari d'Universitats, que ho anomena una remuntada d'aquesta situació, i també per vostè aquesta pregunta. Els números són objectius, és a dir, si mires aquesta gràfica que feia referència és aquesta, i això és objectiu. No n'hi ha mai prou, hem de voler sempre voler-ho fer millor, és el nivell d'exigència de les universitats públiques, de les universitats, de voler-ho fer més bé i millor.
aquestes xifres estan centrades en els recursos de recerca. Els recursos de recerca els obtenen professors, diguem-ho així. Si nosaltres podem contractar professors molt bons, podrem obtenir més recursos de recerca. Si no podem contractar professors molt bons, no podem obtenir molts recursos de recerca. Aquí pugem, en principi, sense contractar professors molt bons, o si són molt bons perquè es deixen contractar pels nostres recursos, que són molt pobres, perquè són contractes normalment mal pagats, amb possibilitats de finançament que, com veieu aquí, es basen en la capacitat dels professors per obtenir recursos, però no en capacitat de la institució per ser atractiva pels professors. La pregunta és més complicada. Sens dubte hi ha una remuntada dels recursos obtinguts per recerca a partir de l'any 13, però això no significa que la situació sigui més saludable. Aquest és el tema. El que solem reclamar a les universitats és que necessitem més recursos. Per això, per exemple, darrerament no ens conformem amb propostes del tipus perdeu uns recursos a través de les matrícules dels estudiants que ja us les compensarem. No perquè no ens sembli bé, aquí això que dic jo no conté cap opinió sobre preus de matrícules, però el que no podem permetre són compensacions i ja està, perquè si hi ha més recursos, les universitats els necessitem, almenys en part, per millorar la nostra situació decrèpita, que és la situació de base, és a dir, allà on repenja la possibilitat després d'obtenir els recursos que s'analitzen en aquest estudi. No sé si m'explico bé respecte a això. Caldria una anàlisi de com estan les universitats i posar-lo a sota d'aquest que ens presentem avui. Gràcies per la presentació. Vostè parlava de valentia política. No sé si en aquest context global, que és on crec que estem tots, les universitats tenen un rol fonamental. Quan van a parlar amb els polítics o amb la gent que poden prendre decisions, no sé si saben que, per exemple, Sri Lanka, Pakistan, països que nosaltres podem associar amb pobresa, amb guerres, amb un cert empobriment de les societats, estan fent una aposta clara per tal que les universitats siguin punteres, generar aquesta transferència tecnològica. No sé, des de la seva perspectiva, com valoren tot aquest moment en el qual ens ho juguem tot, no? Segurament en els pròxims 5 anys això és una cosa o fem això o morirem, no? Com vostès diuen. No sé quina és la reacció, les resistències, perquè és de calaix, no? És dir, que si no fem això ens morirem. No sé quina resposta reben quan vostès els expliquen aquesta és la situació. Si la societat, llavors ens hem d'implicar tots, no? I la manera, jo soc periodista, no sé, jo crec que els mitjans estan fent molt, no vull generalitzar, però sempre posen la universitat i quan és universitat són taxes, quan crec que el debat està, la universitat és el futur, és realment universitat, públic, privat, no? Són tots, no?, que hem de fer evolucionar. No sé, és una mica generar el debat o si tenen una resposta. És evident que des del punt de vista dels mitjans la qüestió dels preus dels estudiants és un tema estrella i ho deu ser amb raó. Els estudiants deuen estar patint en aquests moments per l'augment que hi va haver fa temps. Això no en tinc cap dubte respecte a això. Estaria bé, jo no he d'anar a dir als mitjans de comunicació com han de fer la seva feina, però estaria bé que tinguéssim també temes estrella una mica menys immediats respecte a la reclamació d'una solució, perquè si no el resultat d'aquest intercanvi que dèiem els responsables polítics del finançament de les universitats públiques, amb això no puc parlar pas en nom de les universitats privades, és un diàleg com d'acord sense conseqüències. És un diàleg d'acord perquè és evident que el món, això ja no és una opinió
d'algun boig que té una tesi sobre com aniran les 20.000 universitats que hi ha al món en els propers temps. Hi ha una mena de cor universal que d'aquí poc temps hi haurà poques universitats que seran bones universitats, que mantindran prestigi, que seran prescriptores, que faran més riques les societats dels seus entorns, etc. N'hi haurà molt poques i n'hi haurà moltíssimes que es diran universitats perquè no renunciaran al nom, però que no seran universitats en el sentit propi. Aquesta diferència es va fent més aguda per moments. Estem veient-ho nosaltres, a Catalunya, les universitats en valor absolut, les universitats més implicades en la recerca, estem prosperant en resultats. Cada any els analistes que miren quins són els nostres resultats ens diuen que tenim millors resultats i malgrat això ens costa mantenir-nos en els rànquings, per exemple, perquè apareixen universitats de països com els que tu has dit, sobretot de països orientals, on hi ha una inversió enorme en universitats incipients que fa que de cop i volta aparegui a Malàsia, per exemple, en un cert punt, o a Corea, una universitat comparable a una universitat suïssa en finançament i en recursos. Una universitat que s'alimenta, una universitat totalment internacional, que s'alimenta de les persones, dels acadèmics, que contracta de tot el món, perquè pot fer ofertes magnífiques a aquests acadèmics. I els acadèmics aleshores hi van i de cop i volta una universitat de 15 o 20 anys a tot estirar es converteix en una de les primeres universitats, una universitat de les primeres 100 del món per aquesta mena d'esforç econòmic. Una universitat es pot fer molt artificialment. Nosaltres aquí tenim universitats que les fem d'una manera molt natural, com si estiguessin plantades, com si fossin elements del paisatge, integrades, plantades en la societat, diríem, integrades, fent aquest servei bàsic. Si anem pel carrer i preguntem per què serveix una universitat, el 99% dels que ens contestaran ens diran perquè els nois joves de la família vagin a estudiar quan acaben el batxillerat. I això és el que és normal dir que és una universitat. La relació entre això i una universitat que de cop i volta rep 1.000 milions de dòlars anuals, una universitat de la mida de les nostres petites, i que rep del seu estat, o de vegades d'una empresa, perquè hi ha universitats corporatives que també apareixen en els rànquings, rep centenars, milers de milions de dòlars anuals per poder desenvolupar la seva feina. Això no és plantar una universitat, això és plantar una... Com es diuen els arbres, aquells enormes, aquella mena de pins que no em surten ara, dels troncs, les saucoies, això és plantar una saucoia ja totalment desenvolupada amb problemes, perquè hi haurà problemes, perquè el terra on es planta es trencarà i costarà que no caigui, a més, no? No és que sigui tan fàcil fer això, però vull dir que el món està fent una evolució que nosaltres, des d'aquest punt de vista que deia abans, percebem, però no en traiem cap conseqüència efectiva. En aquests moments crec que no la traiem. De manera, perdona, la pregunta era què et contesten? Et contesten totalment d'acord. Et contesten totalment d'acord. I després es fan els tòpics aquests que es diuen. Ja sabeu que els catalans diem que a Madrid no saben administrar-se i que fan inversions mal fetes, etc. Aquestes coses que diem, jo no sé si són veritat o no són veritat. No vaig més enllà dels tòpics que es comenten des d'aquest punt de vista sobre el nombre de quilòmetres que tenim d'alta velocitat, per exemple. Per què tanta alta velocitat i tan poca universitat? Això és el que jo contestaria. Però ja hem contestat, ja hem dit abans per què. Perquè hem de guanyar les eleccions. És normal, és molt comprensible.
Vols dir unes últimes paraules, Jordi? No? Ho podem deixar aquí? Podem deixar aquí, aleshores, la sessió. Moltes gràcies a tots per ser aquí a casa vostra, com sabeu. Fins aviat. Adéu.